Bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut. Perdoneu una miqueta de retard perquè hi havia gent que estava arribant justa i els hem acabat d'acreditar. Donar-vos la benvinguda d'entrada en aquest espai que més sé que per molta gent és la primera vegada que veniu aquí en el Hub Social i ens agrada també poder-vos donar la benvinguda en aquest espai que ens és nou. També presentar-me perquè és el primer acte que comparteixo com a director de l'Aliança Educació 360, soc l'Enric Aragonès, em vaig incorporar tot just fa un mes, però és veritat que ja portava temps col·laborant abans amb l'Aliança, precisament preparant aquesta crida de currículums de ciutat que us presentem avui. Comencem l'any, per tant, amb nova direcció, amb nous reptes i de fet amb nova etapa. Fèiem una reflexió fa uns dies amb un editorial que vam compartir al butlletí en què fèiem balanç, miràvem enrere els darrers anys sota la direcció de la Fatia Benhamou. S'ha aconseguit un consens enorme en aquesta cosa tan, de fet, tan de consens i tan senzilla com que si l'educació es dona també fora de l'escola i les desigualtats educatives es donen també fora de l'escola, les polítiques educatives s'han d'ocupar del que passa fora de l'escola. Tan senzill i tan complicat com això. I el que proposem és, amb aquesta nova etapa, passar d'aquest consens que s'ha construït i que no és cosa menor, a la sistematització de l'acció. De fet, no només hi ha hagut un consens, hi ha hagut moltíssimes iniciatives, segurament en molts dels vostres municipis, que hi han avançat en aquest sentit, i el que proposem és que el que fins ara és per a alguns pugui ser per a tothom, que el que passa en alguns llocs pugui passar arreu, i al cap i a la fi que el que ha depès d'alguna manera de l'empenta, de la iniciativa, d'alguns municipis, d'algunes organitzacions, d'alguns professionals, doncs puguem deixar de fer-ho pivotar sobre l'empenta i fer-ho pivotar sobre el sistema i sobre la garantia, que efectivament tinguem un sistema de garantia del dret a l'educació més enllà de l'escolarització obligatòria. I aquesta nova etapa comença amb un nou repte que encetem avui, que és la crida de currículums de ciutat, que no és altra cosa que un marc de competències propi a escala local. Avui us explicarem en què consisteixen tant els currículums de ciutat com la crida mateixa. Ho farem juntament amb la Júlia Betrián. Hi ha un petit canvi en el programa respecte al que us havíem presentat inicialment. Començaré explicant-vos, com estava previst, què és el currículum de ciutat. Després la Júlia compartirà a través de 3 experiències internacionals quina és la potencialitat de l'ús de currículums de ciutat o de marcs de competències a nivell local i serà llavors a les 11 quan fem una pausa breu, tenim un refrigeri a la sala del costat i després d'aquesta pausa ja entrarem a la crida mateixa. La Júlia ens explicarà el procés que us proposem, les bases d'aquesta crida i acabarem amb un laboratori en què l'Oriol Ripoll ens ajudarà a visualitzar què us pot aportar aquesta crida, què pot aportar en els vostres municipis, en els vostres territoris i com tenir arguments per explicar-ho quan torneu a casa, perquè si avui ens toquen altres, d'alguna manera, convèncer-vos que això val la pena i que us hi heu de sumar, si ho aconseguim, convèncer-vos, us tocarà a vosaltres convèncer els vostres, convèncer les vostres organitzacions a sumar-vos-hi i, per tant, aquest laboratori ens ajudarà a explorar això. De fet, us han fet entrega a l'entrada d'un desplegable que veureu que té forma com de mapa de transport públic i ens proposa l'Oriol que també durant la sessió d'avui pugueu prendre nota en els espais reservats per fer-ho de quines idees de les que compartirem us sonen familiars, perquè ja hi teniu experiència en les vostres organitzacions, en els vostres territoris, quines us han sorprès, de quines en voleu saber més o quines us emportaríeu al vostre territori. Per tant, us animem a prendre notes també en aquest desplegable durant l'acte d'avui. Després d'aquest laboratori, d'aquest taller, acabarem, això sí, puntualment com estava previst, a 2:15.
L'acte d'avui també l'estem retransmetent per YouTube i aprofito per saludar també les persones que ens estan seguint telemàticament, i a les xarxes socials també anirem compartint el que passa amb el hashtag que no tenim aquí, que és Currículums de Ciutat 360, ho veureu en qualsevol cas a les xarxes de l'Aliança. I ara sí, passem a explicar-vos quin és el repte que us proposem amb aquesta crida de currículums de ciutat. Una persona al llarg de la vida passa per molts espais i per molts moments que li són educatius, de manera destacada durant la infància i l'adolescència, i aquests no són moments només on adquirir coneixements concrets o destreses tècniques acotades, sinó sobretot on se senten les condicions bàsiques per a qualsevol aprenentatge futur i sobretot per construir una vida adulta i per participar a la comunitat. I fins i tot, més enllà de participar en la comunitat, per transformar i redefinir la vida en comunitat mateixa. I per tant, limitar aquestes oportunitats educatives vol dir limitar les trajectòries adultes possibles, o ampliar aquestes oportunitats educatives vol dir ampliar les trajectòries de vida educatives, acadèmiques, professionals, socials, cíviques, polítiques en la vida adulta. I per tant, augmentar la qualitat d'aquestes oportunitats també és millorar la qualitat de les vides adultes en el futur. Per tant, la primera pregunta que ens planteja el repte de currículums de ciutat és: què és allò que creiem que tot infant, tot adolescent necessita aprendre per participar a la nostra societat, per exercir una ciutadania plena, conscient i autònoma? Quines són les competències, les habilitats que considerem que infants i joves han de menester per participar de manera apoderada a mesura que creixen? I la segona pregunta, que és: aquestes competències on s'aprenen? Quants agents intervenen al llarg de les nostres pròpies trajectòries educatives? Ens ve al cap l'escola, ens ve al cap l'institut, però segurament també ens ve al cap la biblioteca, el club de bàsquet, el CAU, l'escola de dansa i tants altres agents. I per tant el repte és: ens podem imaginar que tots aquests agents s'hagin assegut al voltant d'una taula, s'hagin posat d'acord perquè s'han preguntat no només quines són aquestes competències que tot infant necessitarà, sinó sobretot com la seva acció pot contribuir al desenvolupament d'aquestes competències. Per tant, us proposem això, imaginar-vos tota la vostra ciutat, el vostre poble, la vostra comarca, el vostre territori, compartint un mateix currículum. Compartim un currículum que és un marc de competències, les competències transversals que han de compartir totes les activitats educatives d'un territori, i quan us proposem això no us proposem tampoc un salt al buit. Des que l'Aliança Educació 360 va començar a caminar, des que es va presentar, ja va identificar diverses eines que poden servir per avançar en clau d'educació 360, i el marc de competències és una d'elles, una de les que va identificar. I ara ens semblava que era el moment on poder proposar que això es posi en pràctica al nostre país, a casa nostra, en els vostres municipis. Per tant, hi haurà un acompanyament, una capacitació, després la Júlia us explicarà el procés, perquè puguem veure també de l'experiència acumulada, del que hem après sobre això, però també, és cert, ho fem per primera vegada en aquest país. Per tant, el que us proposem és un acte que és de compromís en la millora de les oportunitats educatives en els vostres territoris. És un acte, ho sabem, de confiança en Educació 360 i esperem estar a l'alçada d'això, però també és un acte de generositat, perquè crec que el benefici, el valor que tingui que us assumeu a la crida de currículums de ciutat no només serà per la millora de les oportunitats educatives al vostre territori, sinó per ampliar el coneixement que tenim sobre les eines d'Educació 360 en aquest país. I segur que molts altres territoris, més enllà dels que acabin participant a la crida de currículums de ciutat, es podran beneficiar del que aprenguem en aquest trajecte. Per tant, no és només un procés d'acompanyament per part nostra,
sinó també de creació de coneixement en col·lectiu entre els participants i amb l'aliança mateixa. Com us deia, alguns hi han començat a fer abans aquest camí i hem identificat algunes experiències internacionals que veurem en 3 vídeos que després ens presentarà la Júlia. I què ens ha permès aprendre? Veure com altres han construït marcs de competències propis a escala local. Aquests marcs ens diuen que les competències que identifiquem són competències personals, socials, emocionals, que van més enllà del coneixement acadèmic concret i que són, de fet, aquelles competències veritablement transversals, aquelles que veritablement es poden donar en qualsevol oportunitat educativa. De fet, deia que van més enllà del coneixement acadèmic concret, però de fet és que són el substrat d'aquest coneixement. Aquestes competències són, en el fons, la predisposició i la capacitat d'aprofitament de totes les oportunitats d'aprenentatge. I per això determinen les nostres trajectòries educatives, personals i socials. M'agradarà insistir també en això perquè no pensem només les competències adquirides per cada un dels infants, per cada un dels joves, com a definitòries de la pròpia vida personal, individual, sinó sobretot de la vida en comunitat i de la transformació també de les nostres comunitats. Crec que és important això perquè sovint correm el perill de posar massa pes en l'impacte individual de la millora de les oportunitats educatives i val la pena també recordar-ne l'impacte col·lectiu. Les competències que s'identifiquen en els marcs de competències estan basades en el coneixement que ens dona la recerca i veiem que comparteixen 3 característiques, que són identificables, que són mesurables i sobretot que són entrenables, no són espontànies. Aquestes competències s'ensenyen, s'aprenen, es reforcen, es desenvolupen i per tant es planifiquen i es prescriuen també, per tant són objecte de política pública. Si creiem que són allò més necessari, no ens n'hauríem d'estar cuidant més, no hauríem d'estar assegurant que tot va orientat cap allà, ens podem permetre que algú se'n vegi privat, perquè si sabem, si afirmem que aquestes competències les ensenyem i alguns les aprenen, també podem constatar que alguns no els les estem ensenyant o no les aprenen o no aprofiten prou les oportunitats que tenen al seu abast, o potser és que no les tenen al seu abast. Fer visibles aquests aprenentatges ens ha de permetre també fer visibles les desigualtats en l'accés a aquests aprenentatges, perquè en definitiva el marc de competències ens permet posar en valor experiències educatives que romanen reservades per a una part de la població, a les quals no tothom té accés ni aprofita en la mateixa mesura. Ens permetrà identificar l'exclusió i la segregació i multiplicar les oportunitats per a qui no en té. Hi ha un ampli ventall d'oportunitats educatives, ho hem dit, on tots aquests aprenentatges es poden donar, tot l'ecosistema entra en joc, hi ha molts agents corresponsables, però és veritat que en aquesta crida nosaltres afirmem i estem convençuts i convençudes que els ajuntaments han de jugar un paper articulador i de lideratge, perquè són els agents que ocupen el paper clau per posar tothom, per asseure tothom al voltant de la mateixa taula i posar-se d'acord en això. Perquè tots aquests agents, com hem dit, més enllà de preguntar-se quines són aquestes competències, es puguin comprometre a ensenyar-les, a reorientar, per tant, el que fan, si cal, a mesurar-les explícitament i a comunicar-les i valorar-les. Si l'institut, el casal d'estiu, la biblioteca, l'aula de teatre, les AFAs, les entitats que organitzen extraescolars, el museu de la ciutat, s'han posat d'acord en quines són aquestes competències, podran parlar un mateix llenguatge, però sobretot podran remar en una mateixa direcció. En aquest sentit, nosaltres proposarem en el marc d'aquesta crida un marc de competències concret, perquè n'hem desenvolupat un, però que està basat en les experiències internacionals, però també relacionat amb el propi sistema educatiu, però entenem també que aquest marc ha de ser comprès i ha de ser validat en cada un dels territoris, perquè tots els agents que l'han de fer servir el puguin comprendre, puguin sentir que els és útil i que els és significatiu. Però el currículum, el marc de competències en si,
no és la meta. No s'hi val considerar que com que ja tenim el currículum el podem posar en un calaix o a la web i ja tindríem la feina feta. El que proposem és que sigui una eina per l'educació 360, una eina per fer tangible l'educació 360. I això pot ser útil tant si el vostre municipi té una trajectòria destacada, llarga, en pensar les polítiques educatives en clau 360, com em consta que hi ha municipis aquí que ja ho han fet, per exemple, participant en crides anteriors de l'Aliança o sent territoris etunautes, que també n'hi ha alguns aquí, com si el vostre territori tot just fa els primers passos o comença a incorporar aquesta mirada d'educació 360 en les polítiques educatives. Creiem i volem que aquesta crida sigui útil per a tots aquests diferents bagatges. I, de fet, voldrem que els municipis i els territoris que hi participin tinguin aquesta diversitat de perfils perquè volem explorar com ens és útil. Primera utilitat que pot tenir aquest marc de competències és connectar els agents, que sigui l'excusa per asseure'ns al voltant d'una taula i parlar d'educació, detectar i unir totes les activitats educatives, tenir un catàleg d'activitats ric i coherent, alinear-les amb una intencionalitat educativa compartida, però és evident que amb asseure's al voltant de la mateixa taula i mig posar-se d'acord no n'hi ha prou. Segurament és condició prèvia i, per tant, per a aquells municipis que entomin aquest repte, el marc de competència els ha de ser útil, però cal anar molt més enllà. Us proposem fer conscient un infant amb un mateix llenguatge que la perseverança i l'autonomia que ha desenvolupat aprenent a tocar el trombó és la mateixa que utilitza buscant recursos per a un projecte de ciències a l'escola, que el treball en equip i la implicació que un jove ha adquirit, ha desenvolupat a l'equip de bàsquet és la mateixa que posa en pràctica quan organitza amb el veïnat les festes de barri o el ball d'hivern a la plaça. Que la curiositat per entendre i transformar el món que li desperten totes les activitats del CAU és la mateixa curiositat i ganes de transformar el món amb les quals s'organitzarà per defensar la desembocadura del riu a la seva comarca. I, per tant, aquestes trajectòries que romanen a l'ombra, reconèixer-les i poder-les personalitzar. Hi ha una revolució educativa en marxa on l'orientació educativa és clau de volta, una orientació que va més enllà de l'escola i, per tant, que necessita d'un currículum més enllà de l'escola. Però també siguem sincers, anem un pas més enllà encara. Que l'educació sigui arreu i que puguem comprar aquest discurs que tot de gens eduquen, totes les situacions eduquen, podria ser l'excusa per pensar que tenim tota la feina feta. Passa una mica amb els drets culturals, també, que si fem una definició molt àmplia de cultura i ja tot és cultura, doncs ja tenim la feina feta, no hi ha cap dret cultural més a garantir perquè ja tot és cultura. Per tant, no va d'això, sinó va de reconèixer la potencialitat educativa que hi ha en tot d'oportunitats al voltant. I, per tant, que agents educatius tan diferents com un club esportiu, una galeria d'art, un centre de formació professional, hagin consensuat quin objectiu comparteixen, els ha de permetre redissenyar, reorientar les seves activitats a partir d'uns estàndards de qualitat consensuats per assegurar que aquestes competències hi són igualment presents. I ha de permetre als ajuntaments avaluar i mesurar l'oportunitat, el valor, la complementarietat d'aquestes diverses oportunitats educatives. I si sabem on es desenvolupen aquestes competències, ens preguntarem qui hi ha i qui no, i on els hem perdut. És que no coneixen aquestes oportunitats educatives? És que no se les poden permetre? És que no senten que aquests espais els criden? És que venen però no acaben d'aprofitar, es queden a mitges? No n'hi haurà prou amb oferir classes de clarinet als barris d'entorns més desafavorits si per festa major la banda que toca a la plaça continua sent la dels blancs de classe mitjana del centre. No n'hi haurà prou en fer uns tallers de teatre a l'escola més segregada si després cap d'aquests infants no participa en el grup de teatre amateur del poble o, fins i tot, per què no, fa estudis superiors d'art dramàtic. Per tant, l'equitat que plantegem també a l'Aliança i en aquest marc de competències no és binària, no és de sí o no, sinó que ens ha de permetre preguntar-nos
què hem de fer? Necessitem uns fulletons que s'expliquin millor o necessitem un sistema de beques? Necessitem que algú pensi que aquest infant pot aprofitar d'aquesta oportunitat? Necessitem que algú li recomani aquesta activitat? Necessitem canviar alguna cosa d'aquest espai educatiu? Crear-ne de nous? I a més, no va només de ser-hi o no, sinó de ser-hi junts. Si aquestes competències serveixen per construir una vida en comunitat, han de desenvolupar-se també en comunitat. Apostem per una educació connectada amb l'entorn, per a una vida de participació cívica, social, cultural i política, perquè ho sabem, la canalla del cau, de la coral, de la banda, del club de bàsquet, de la coordinadora de danses, és la que organitza i s'organitza després per recuperar i inventar les festes populars, per defensar l'escola dels seus fills, per reclamar drets i per conquerir-ne de nous. I no podem permetre que aquestes trajectòries educatives quedin a l'ombra i siguin només per a alguns. En definitiva, estic plantejant un horitzó molt llarg. Evidentment que la crida té una durada acotada, però ens proposem explorar tot el potencial del marc de competències, començar un camí amb vosaltres perquè els vostres municipis puguin arribar tan lluny com us proposeu amb aquests horitzons que dibuixàvem i, en definitiva, que el currículum de ciutat us permeti tenir als vostres territoris més oportunitats d'aprenentatge, més valuoses, amb més equitat i que millorin les trajectòries educatives dels infants i joves per ser ciutadans i ciutadanes de ple dret. I si compartiu aquest repte, us convidem a sumar-vos a la crida de currículums de ciutat. Ara la Júlia Betrián ens presentarà aquestes 3 experiències internacionals i quines lliçons en podem treure. Gràcies. Gràcies, Enric, i gràcies a tots i a totes per dedicar aquest matí a pensar i repensar també la feina que esteu fent des dels vostres ajuntaments, ens locals o entitats, que sabem que és molta i que també és la que inspira projectes com el que presentarem avui. En primer lloc, dir, l'Enric ha fet aquesta introducció tan interessant que crec que potser ressonen conceptes com marc de competències, currículums de ciutat, que en alguns casos vosaltres ja coneixeu, però en d'altres potser no. I per això també ens semblava interessant avui introduir l'experiència internacional en la qual es basa també part de la recerca que es fa des d'aquí, des de l'Aliança Educació 360, per complementar i per dotar de significat totes aquestes paraules que hem sentit ara en aquesta introducció. En primer lloc, ens acompanya Chris Smith. Jo crec que per algunes de vosaltres és un vell conegut, perquè sí que va visitar Barcelona en diverses jornades de la mà de l'Aliança abans de la pandèmia, abans que la pandèmia modifiqués tant també les nostres perspectives educatives i la manera de ser i d'estar. I Chris Smith és el president i director executiu del projecte Boston and Beyond. Veureu que les 3 experiències estan centrades als Estats Units, no és una cosa deliberada per part nostra, sinó que són les 3 experiències que actualment creiem que doten de contingut i de significat aquests conceptes com currículum de ciutat o marc competencial. I la feina que estan fent també veureu que en les 3 ciutats també és molt diversa, perquè evidentment és un país molt gran, les ciutats també tenen unes característiques molt diferents i són prou diverses dintre del marc Estats Units o anglosaxó. Doncs com deia, Chris Smith ens introduirà d'alguna manera aquest concepte de marc de competències. Ell té un discurs molt interessant, jo crec que ens pot donar pistes sobre quin és el propòsit d'un marc de competències i a quina necessitat respon la creació d'aquest marc de competències compartit. Animar-vos també a que, si teniu idees interessants o hi ha coses que us ressonen, les aneu anotant, perquè l'activitat del final amb l'Oriol Ripoll tindrà a veure també amb els pensaments o reflexions que heu tingut durant aquesta estona. I com que les persones que presentaran
la seva experiència no estan de cos present, el moment de torn obert de paraules es farà al final de tot, però més entre nosaltres, perquè no podem tenir la rèplica, malauradament, d'aquests professionals. Però també els agraïm des d'aquí molt la contribució a través d'aquests vídeos que trobareu també subtitulats i que després es podran recuperar al web. Doncs sense més donem pas a Chris Smith amb el seu projecte de Boston After School and Beyond. Hi, my name is Chris Smith. I'm Executive Director of Boston After School and Beyond, and I'm pleased to be with the Education 360 Alliance. I was with you in person in February 2020 before the world changed, and I'm happy to learn of your progress since then and to share ours. First, I'd like to establish why we're here together and the problem we're attempting to solve. Young people spend 80% of their waking hours outside of school. When you add up the hours after school, weekends, and summer months, that's a lot of time. And for many young people, this time represents risk. For all young people, this time represents opportunities to build background knowledge, develop positive relationships, and build a set of skills that'll help them throughout life. So today, I'd like to share a three-part strategy for how we go about this. One, a focus on skills. Two, an effort to make the entire city a classroom so that we have multiple agencies engaged in students' development. And three, measuring and learning together so that we know what works and where we need to improve. But first, the skills. There are a set of skills that are important to life, but not necessarily taught in school. And these are skills that can be practiced and learned. They can be taught and improved. And this is our focus for after school and summer programs. We codify these skills in the Achieve, Connect, Thrive framework. And you can see these skills and dispositions in three domains. The Achieve domain includes critical thinking. So how well do you analyze and synthesize information? Creativity. Can you use resourcefulness and imagination to solve a problem? Perseverance. Can you get back up after a setback? Can you pursue a long-term goal through different obstacles? The Connect domain, these are interpersonal skills. So these are how we relate to one another. For example, social awareness and relationships. Communication. Can you convey an idea not just well, but persuasively? And teamwork. Can you work not just alongside other people, but with other people collaboratively in order to solve a problem? And then finally, the Thrive domain. These are really dispositions and attitudes as much as skills. Growth mindset, self-efficacy, and self-regulation. Or in summary, do you believe that your effort will pay off over time? Can you manage your emotions to get there? Taken together, these are a set of skills that are fertile ground for development for young people and for after school and summer programs to contribute to, and even for building bridges to universities and the workplace. Now, you might ask, how do we develop these skills with young people? Our approach is to build on their interests through a network of after school and summer programs. And so you can see here, this is a map of programs from the Boston Harbor all the way to the Blue Hills. We have nature-based programs, we have university-based programs, community-based programs. The idea is that the diversity of programs is a strength because they can match the diverse interests and needs of young people, engage them on their own terms, and then draw them into the learning and development process. So whether it's sports or arts or environmental exploration, or even a job, each of these programs represents a way to engage a young person and to help them grow in pursuit of an interest. And all of these programs adopt common measures so that we can see what's working and what's not, despite their diversity. And what we're most proud of is that they've come together to reinvent summer school. These programs combine education and academics with enrichment hosted at a community setting
so that young people get the benefit of a boost in academics and enrichment. They have a reason to show up. And this approach is producing results. We're seeing that young people who participate in what we call the fifth quarter of learning do better than their peers in math, language arts, and key skills, such as the ones I mentioned. And public policy is changing as a result. So we're seeing that local and state funding now is going to these programs so that they can help young people develop. Finally, the third point, these programs measure and learn together. There's more power when they adopt the same measures so that we can see what's working and what's not. And so each season, we report back to the entire community on what young people learned in these programs. So here is a slide on what young people said about what they learned. So this is a self-assessment in areas such as critical thinking, perseverance, optimism, teamwork. And we couple that with what adult staff say about what they learned. So here you see what teachers and community agency staff observed in learning against the same skills. So taken together, when programs adopt the same measures of program performance, so the environment they're creating for young people, and the same youth level outcomes, we can actually see what's working and what needs to be improved. And for us, of course, this is just the beginning. We think there's a lot of power in collaborating and working together. And in doing so, we'll identify the next frontier for working together and helping young people thrive, not just in school, but well beyond. And I'm optimistic about this work. We're seeing that cities across the United States and even internationally are looking to harness the power of learning beyond school, to measure it, and to ensure that we have a comprehensive participatory system that helps young people thrive all year round. I'm pleased to be with you today. I look forward to continuing the collaboration between Boston and Catalonia as you pursue your efforts. Thank you and good luck. Molt bé, ens estalviem els aplaudiments. Gràcies, Cris. Siguis on siguis. Ara dono un pas al següent convidat, que és en Tyler Samstag. Ell és el creador, el fundador del projecte Remake Learning, i aquest projecte es va crear a Pittsburgh. Només fer un petit apunt sobre la ciutat de Pittsburgh, perquè també pot ressonar en alguns casos dels vostres municipis. És una ciutat gran que ha viscut una gran transformació en els últims anys a nivell d'indústria i a nivell de teixit econòmic. Estava una ciutat molt basada en la indústria metal·lúrgica, sobretot, i en els darrers anys ha fet tota una transformació que, evidentment, ha comportat un munt de reflexions, i Remake Learning ens pot donar les pistes sobre com reimaginem què vol dir aprendre en una ciutat, i com també hi ha una necessitat, quan el context social es transforma d'una manera tan brusca, en aquest cas han passat d'una economia basada en la indústria metal·lúrgica a una economia basada en les empreses de noves tecnologies, etc., i com Remake Learning ha sigut un agent clau per intentar que ningú quedi exclòs d'aquest procés educatiu i d'aquest procés de transformació, que sovint deixa tantíssimes persones fora del sistema. I sense més, donem pas al Tyler i després veurem l'altre vídeo. Greetings to the Education 360 Alliance and all of the extraordinary community members and territory leaders that have come out today. My name is Leslie Beller. "15 years ago, a group of educators came together to pose the question, how might we rethink where, how, and why learning happens? This included rethinking how we assess learning. It included really acknowledging that learning takes place and happens everywhere. And it was under this goal of how might we come together
to connect the many places that young people live, work, and play in our region. That took place 15 years ago and eventually evolved into what is now known as Remake Learning. So what is Remake Learning? We are a free peer network for educators and innovators in the greater Pittsburgh region. And when we use that term educators, we use it loosely. We are librarians, artists, designers, classroom teachers, learning scientists, out-of-school time educators, technologists, school administrators, and more, all committed to learning innovation. We're an ecosystem. Here we are, that red dot denotes where Pittsburgh, Pennsylvania is, and we exist within many different ecosystems across the country, across the world. But if you zoom into Pittsburgh, here is what Remake Learning is. We are a network of educators. We often refer to the network membership as the many little purple dots that you see in the upper right-hand corner. And although we are a network of over 600 different organizations, we're all united by a shared vision. And that shared vision is that we want to build a future where learning is engaging, relevant, and equitable for every young person. We do so by acknowledging what it means to us when we say we want to remake learning. We want to support learning opportunities that really help support the development of 21st century learning values. We've used these learning values to create a profile of a learner. This helps us define what we want every young person in the region to experience. And in doing this work, it's an acknowledgement that we must lead with equity and that no effort to reimagine learning can succeed without affording more opportunities to those of greatest need. We do this through what we call our equity pillars. We've identified 5 demographics that have been historically marginalized, and that is learners of color, learners in poverty, learners with disabilities, learners in rural communities, and girls in STEM. We strive to build everything that we do with centering our equity pillars. So what started in 2007 as a small group of people coming together has since developed into this thriving network, a thriving ecosystem that spans several states. Remake Learning is there to connect the dots. So we believe that no one organization alone can transform teaching and learning. So we exist to bring them together. We see ourselves as doing this work through a learning ecosystemic lens. So what is it that we actually do? We call it our network support strategies, our 5 C's. We convene, we coordinate, we catalyze, we communicate, and we champion. As an educator myself, I have often had really great innovative ideas, but sometimes as a classroom teacher, you feel like you're on an island. That said, nobody's alone, and especially in the city of Pittsburgh, there are many organizations, many people who equally are interested in educational innovation. Remake Learning wants to make sure that people don't feel like they're secluded on an island. So we want to create the environment where people can come together, collaborate, and learn from one another. We do so through our, as I shared, our 5 C's. So I'll walk through and share what each of these 5 C's actually are. So we communicate. We broadcast what is happening on other people's islands. We want to increase awareness of what's happening in organizations across the region. We convene. We create opportunities for people to leave their island and go and visit other people's island, get out of their own environments. We catalyze through catalytic grant funding. We provide grant funding that enables and supports partnership across organizations. As we start to see transformation, we champion or we shine a light on what is working for people. Collectively, these are our 5 C's. This is what Remake Learning does to build our network and our ecosystem across the greater Pittsburgh region. So ultimately, we work under this notion that we truly work better when we work together. Remake Learning exists to try to build that camaraderie and that collaboration across the region. We've been doing this work for 15 years. We still learn every day, and we love learning from one another.
We encourage you to visit our website. On our website, you can see examples of what our network support strategies look like in action. And we encourage you to reach out. We'd love to connect and share more about what we're working on and to learn from you. Thank you again for this opportunity to share about Remake Learning. Fantàstic, doncs ara ens queda la tercera intervenció. Ens acompanya Leslie Beller. Ella és cofundadora i directora executiva del que s'anomena MHA Labs. És un projecte que dintre de la ciutat de Chicago té el projecte Building Blocks. I en el cas de la Leslie, el que creiem que pot ser interessant també per vosaltres és d'alguna manera veure la importància de la participació i d'aquest procés participatiu a l'hora de crear aquest marc de competències. Em refereixo, per exemple, al fet que ells conjuguen el que anomenen grassroots movement, ells diuen que és com una manifestació radical del moviment de base, és a dir, que com articular tots aquests agents i com fer compartits i compartides aquestes competències pot generar també un repte. I ella apunta quins són aquests reptes i què en podem extreure a l'hora de plantejar-nos crear un currículum de ciutat conjunt, no des d'una única visió, sinó compartint amb la resta d'agents educatius, que no sempre és fàcil, com sabeu. Doncs endavant. Greetings to the Education 360 Alliance and all of the extraordinary community members and territory leaders that have come out today. My name is Leslie Beller, and I'm coming to you from our Chicago community, from an organization called MHA Labs. And we are about a decade old. And unlike a traditional formal organization or governmental organization, we really grew as a grassroots community, which means that people from school situation and our government and our after-school programs and parents and young people really came together about 10 years ago. And so I kind of sat down and thought about, what does it really mean to grow up in a community where everyone is really dedicated to your development and your success, both as an individual and as a community, and kind of as a citizen of our larger, broader goals. And just kind of center around what are the core values and principles of what it means to be in charge of raising young people, right? So whether you are a parent, you are a teacher, you are an elected official, in many ways, our broader job is to build and grow a society that is thriving and healthy and supports everyone, and that we must kind of generate and support each new group of young people that kind of enters into that space so they're prepared to really actively participate equitably. So I kind of want to share some of the values that we kind of grounded on that really help to adopt a very practical skill building strategy. So one, we centered the idea that growing up in this world is navigating what it means to grow your own personal identity. And second, we felt that any community or society should identify what are the skills that every young person would need to navigate through that experience. So whether it's going through school or home or building friendships, building families, going to work, being a citizen, being an elected official, what are all the skills that we can all coalesce around to say, if every young person had this, or every person had this, every friend, every family member, every spouse, how would that play out differently in our society? And second, we believe that all of these spaces need to be grounded in a concept of kind of equity and anti-discrimination. Now, I don't know how that applies to your community, but I'm sure there are some layers where young people or adults from different backgrounds may face discrimination, whether it's growing up in school or especially at work. And so lastly is, we don't feel that it is solely up to a school or an educator to be singularly responsible for growing a young person. I'm super excited about the kind of 360 initiative because it's truly embracing the out of school time space. And I love that you called it kind of educational leisure, which is young people are navigating through, they wake up in kind of a home setting,
They're going to school, they're going to after school, they're with their friends, or they're going to an internship or work. And how do all of these communities play a role in coming together to make that meaningful and kind of integrated so that young people aren't just fracturing across these spaces, but really believing that their growth is flowing across all of these domains, and that a parent or guardian and a teacher and an employer and your policy officials all feel just absolutely committed to building that integrated ecosystem. Now, the next phase for our work was, okay, now that we're all in agreement on that, we really looked at it and I thought, do we have a shared language for what that means? Now, we might all agree of what basic literacy means or numeracy, but yes, there's still fights in there. Or what it means to be a good carpenter or a good computer programmer. But ironically, the one thing that drove all of these spaces was being a phenomenal human being in those spaces. So MHA actually stands for the means of human achievement. And what we realized early on is that we had absolutely no agreement on what that kind of a framework for basically being a human being would be, and what could we all agree on that we would all commit to. So MHA built a framework called the Building Blocks. We had about 120 people working collectively together, whether it was researchers, counselors, teachers, parents, teens themselves. And we worked across multiple language barriers to make sure that even cross-culturally within America, we were all kind of could come around, we call it a campfire, to kind of come around a shared agreement. Now, whether the language was perfect or not. Now, one of the challenges you might face in this is that people don't like to be having language or a framework kind of forced upon them, right? Because they see it as standards or competencies. So what we really focused on was the importance of shared language. And then the second one was, as you think about rolling it out and implementing it, we realized there were just some basic things that we needed to share and understand collectively about what were the learning changes we had to implement. Like, what does it actually mean to be skilled versus just knowledgeable? So we kind of brought in this concept, which is certainly not new to the working world, this idea of performing. So if here's this activity we're going to do, here are the skills that are involved. I'm going to be really upfront and share with you, what does it mean to do well on those skills? So as I'm navigating through experiences, I'm actually constantly unpacking and constantly narrating, here's this thing I did it really well. What skills did I use to do really well? Maybe I was struggling and maybe I just flat out failed. I can say, what skills was I not as good on? Or what skills did I not have? And that kind of created that outcome. And how can I ask someone to help me build those skills? And again, the person that can help you build those skills, especially around 21st century skills, social emotional skills, is my parent, my sibling, my cousin, my teacher, my out of school time instructor, my employer. Anybody in the community can be a co-creator, because remember, we created shared language and we created shared values. And last but not least, I just want to share that, so everything's going great, right? You have shared values, you have kind of this shared language now, and now you kind of know what learning looks like and what performing looks like, and whether it's out of school time or school. But the biggest barrier that you is coming down from kind of outside leaders in your community is that the people who are on the front lines, that instructor who's working with that young person, that daycare coordinator, that teacher, that employer, they have to change the way they exist every day in their setting to make these changes. So what you're going to probably need to do is think about, what are you currently doing? What initiatives have you rolled out in the past 10 years? There's probably 1,000 of them. And you're going to have to say, does this matter more than all of those other things? Because if you add something to the space, you're asking people to give more time, more energy, more thought, and that something might need to come back out of that. And you have to commit and promise to every single person in this community, because this takes a lot of work, changing your curriculum, changing your teaching styles, that you have to commit that you're willing to do this for the long term. Because the reality is, the priority you're making is the priority to grow a human being. So this work is about humanity, right? So like the way we teach math might change, the way we teach English, but the fundamental core natures of what it means to be a human in this world and to navigate this world in a positive, healthy, happy way, I think should always be center to any educational or any kind of political agenda.
So this idea of shared values, shared language, shared processes, providing this space. And then last but not least, the biggest, most important thing is to celebrate. Celebrate what people are amazing at. Celebrate the extraordinary changes and that might be happening in your out of school time, in your community. Celebrate parents who are doing this. But the last one, it has to be a joyful process. So if you center this idea that this work should be joyful and positive, and what you are doing is helping a young person fully manifest who they are and contribute to this world. And if you share that value and you share that love throughout the whole process, I promise you that you will be incredibly successful. D'acord, doncs ara ve el moment en el que us expliquem exactament en què consistirà la crida i m'agradaria començar per una pregunta que segurament us esteu fent i de fet ja ens l'hem fet aquí fora amb algunes de vosaltres, que és qui es pot presentar en aquesta crida. Sí? Com ha dit l'Enric, és una crida i és una temàtica que actualment a Catalunya no està desenvolupada, és a dir, sabem que hi ha molts ajuntaments, molts ens locals, consells comarcals, organitzacions que esteu treballant amb aquests objectius i amb aquesta perspectiva i que feu un treball de fa molts anys, però sí que és veritat que en aquest cas a la crida no buscarem propostes concretes, desenvolupades, que ja estigueu fent, sinó que d'alguna manera el que volem és que es presentin entitats que tinguin com a prioritat i que tinguin en el seu ADN també, per tipologia d'entitat, aquest treball conjunt i que us pugui interessar crear aquest marc de competències compartit i aquest currículum de ciutat. Per tant, és una crida que posa l'èmfasis en la part més de procés. Jo no sé si quan diem crida, no sé si alguna de vosaltres ha participat o coneix el concepte crida que té tant la Fundació Jaume Bofill com a l'Aliança. Us sona? A veure, aixequeu la mà, fem una mica de participació. Hi ha bastantes persones que coneixeu el concepte de crida, però una crida bàsicament és llancem un repte que creiem, que considerem que és important i que és prioritari a nivell educatiu i per això convoquem a professionals que vinguin d'entitats, en aquest cas poden ser organitzacions socials, poden ser ens locals, ajuntaments, consells comarcals, tant de municipis petits com de ciutats més grans, que tinguin ganes de capacitar-se, és a dir, de formar-se, de pensar i de compartir, i a partir d'aquí sortir d'aquest procés de crida, que no sol ser un procés molt llarg, perquè també requereix una implicació, és com una espècie de llançament per fer bullir l'olla, per generar contingut col·lectivament, però també per inspirar-se. Aleshores, una mica, si posem la diapositiva una miqueta sobre el què oferim, a veure si... Què passarà durant la crida i d'alguna manera què oferim? Les crides són espais d'inspiració. El que hem viscut avui i viurem ara de la mà de l'Oriol Ripoll en són un bon exemple. Per què? Perquè sovint, i això s'ha remarcat molt durant els vídeos, ens cal un llenguatge comú per poder arribar a objectius comuns i per poder treballar millor en xarxa. Doncs aquesta mirada 360, aquesta mirada de la importància del treball fora escola és part del contingut que es donarà al llarg de la crida, tant abans de començar el procés de capacitació com durant el procés de capacitació en si mateix. Les crides també són espais de diàleg i d'intercanvi entre vosaltres, entre tots nosaltres. És a dir, aquí a la sala avui tenim moltíssimes professionals que porten molts anys treballant aquestes temàtiques i que porten un gran bagatge tant teòric com pràctic, però a més, nosaltres el que fem sempre és basar-ho tot en la recerca, donar també contingut i donar dades perquè això estigui ben fonamentat i no anem donant pals de cec. Després hi ha una part molt interessant de les crides que és la part metodològica i també de materials, que com sabeu són materials que nosaltres produïm internament amb equips de professionals que es dediquen a això i aquests materials després són accessibles i són útils pel vostre dia a dia i pel dia a dia de les entitats amb qui treballeu. És a dir, sempre amb aquesta idea de compartir tots els materials que es produeixen, que habitualment són materials de treball. Ara teniu un mapa de transport públic entre les mans, però són aquest tipus de materials que podeu trobar tant de totes les crides que s'han fet a la Fundació Jaume Bofill o a l'Aliança Educació 360 i que durant aquesta crida es generaran també per a aquelles persones que participin a la crida.
Després hi ha una part que és la d'assessories i mentories personalitzades, que és accedir, si formeu part d'aquesta crida, és accedir a l'expertesa i l'acompanyament de professionals del sector que us poden ajudar a reubicar, a redirigir aquelles propostes que estigueu elaborant durant la crida. I finalment, sí que és interessant dir-ho, les crides fem una selecció d'unes quantes propostes, de totes les que es presentin, i al final sí que hi ha un espai, com han dit també en els vídeos, de celebració dels resultats de tot això que s'ha assolit durant la crida, però també uns premis que les propostes amb més potencial i que hagin tingut durant el procés de capacitació més interès i hagin generat una proposta més interessant, també tindran accés a un viatge, en aquest cas a Portugal, amb l'equip d'una delegació de l'Aliança Educació 360, perquè a Portugal en concret hi ha una proposta que potser alguns de vosaltres coneixeu, que és Escola Tempo Inteiro, que és un projecte pioner impulsat pel govern de Portugal, en aquest cas el Ministeri d'Educació. Aleshores, aquest acompanyament, és a dir, una cosa que ha remarcat l'Enric i que crec que és important de tornar a dir, és que a les crides també generem contingut col·lectivament. Per tant, formar part d'aquesta crida crec que també és una gran oportunitat i en certa manera, almenys en el meu cas, un privilegi, perquè el que passarà és que es generarà també una visió pròpia, ara hem vist la visió que tenen projectes, en aquest cas en els Estats Units, i es generarà una visió pròpia territorial a nivell català, que és el que ens ocupa a nosaltres. I crec que això és bastant únic, és un procés que pot ser de molt interès per professionals, tècnics, tècniques, regidors, etc. I sí que nosaltres el que us demanem és una mica un compromís d'un equip estable, que siguin 2 o 3 persones, que puguin formar part de tot aquest procés. Ja veureu una miqueta ara si passem al cronograma. Aquest és una mica el cronograma, també perquè no us espanteu i perquè digueu quin nivell d'implicació i si això és assumible a nivell intern a les vostres organitzacions. Avui fem l'acte de presentació i durant el febrer i març hi haurà, per exemple, el dia 13 de febrer, ja us podem avançar, a les 10 del matí, reservarem un espai online per resoldre tots els dubtes relacionats amb la crida, allò que jo puc apuntar-m'hi, per què, si no, és a dir, tots els dubtes que puguin sorgir en relació a la crida es podran resoldre en aquest espai el 13 de febrer. El 17 de març es tancarà el període per inscriure's a través d'un formulari que trobeu ja al web de l'Aliança. I durant el mes de maig hi haurà 3 activitats de capacitació que seran internes i exclusives per les persones que participin, les entitats que participin de la crida. I en aquestes trobades de capacitació, sempre amb molta diversitat metodològica, però és on a poc anireu elaborant i trobant els materials, els recursos i l'acompanyament per elaborar aquest pla de treball cap a un currículum de ciutat. Finalment, al juny, hi haurà la jornada, que habitualment la fem oberta a qualsevol persona, però sobretot dedicada a les persones que haureu format part de la crida, i s'anunciaran els i les guanyadores d'aquest procés. Sí que és interessant això, com saber fins a quin punt la vostra entitat pot tenir una capacitat del que nosaltres diem articuladora, és a dir, algunes persones que evidentment un ajuntament, un ens local té aquesta capacitat i és un aliat clau i un agent clau en el territori per la creació d'un currículum de ciutat, però també hi ha altres entitats que tenen un abast i una capacitat de mobilitzar els agents que també són molt interessants. Per tant, no estem tancades a que hi participin i no necessàriament han de ser municipis o entitats que ja tenen una llarga trajectòria, etc., sinó que el que buscarem, com fem sempre quan fem una crida, és que hi hagi certa diversitat, tant territorial com també en els nivells de profunditat que hagueu treballat el tema. Si hi ha persones que estan començant, també són benvingudes i també pot ser molt interessant conèixer la visió en aquest procés.
Doncs res més, dir-vos que reserveu en ment la data del 13 de febrer com aquest espai que es facilitarà perquè es pugui connectar qui vulgui online. Això ho rebreu també via correu a tots els que heu participat en aquesta jornada. I el 17 de març com el moment límit per tenir clar si us presenteu o no a la crida i inscriure-us en aquest formulari, que és un formulari ben senzill, però que sí que és el que ens donarà les pistes en el comitè de selecció per veure qui pot formar part de la crida durant els propers mesos. Sabem que són mesos també interessants, perquè hi ha eleccions. Llavors també creiem que això pot ser un repte, però també pot ser una gran oportunitat perquè és un moment en què es pot planificar i es pot pensar també a llarg termini i també es poden fer propostes sobre la taula i ser escoltades en aquest moment, vull dir que també pot ser interessant. Sense més, ara ja acomiado a les persones que ens han seguit a través de l'streaming, recordar l'etiqueta de Twitter, que és Currículums de Ciutat 360, per si algú vol durant aquests dies o avui mateix fer algun comentari o pregunta, que també les anirem llegint i recollint. I ara donaré pas a l'Oriol Ripoll. Sí, és veritat. Fem un moment abans que pugi l'Oriol, perquè l'Oriol és la persona que ha dissenyat aquest mapa que teniu entre les mans i ens proposa una petita dinàmica, però abans no sé si hi ha alguna pregunta concreta en relació a la crida o al que s'hagi parlat, o voleu compartir alguna reflexió? Bon dia. Sí, hola, bon dia, gràcies. Soc Meritxell Paez, tècnica de l'Ajuntament de Sant Adrià de Besòs. I quan vosaltres esteu explicant, sobretot el company que al principi introduïa tota la qüestió, que em ressonava amb coses que nosaltres estem fent en el marc del projecte educatiu de barri i això. I llavors m'he quedat molt amb aquesta idea de treballar les competències des de tot arreu, identificar-les, quines són les més importants i com es poden treballar. I m'he quedat molt amb la idea de com mesurem també l'impacte col·lectiu, més enllà del treball que podem fer amb totes les criatures, etc. També aquesta idea de transformació i de col·lectivitat, que m'ha semblat interessant i que podem aprofundir-ho. Molt bé. Mesurar i avaluar l'impacte és un dels grans reptes educatius en general, però també em sembla molt interessant des de la perspectiva d'educació comunitària o des d'un ajuntament o un ens local, perquè crec que és una cosa que sovint des de l'àmbit educatiu més formal es valora i està més que reflexionat en quasi tots els àmbits, però des del punt de vista de la creació de polítiques públiques i de la creació de projectes de ciutat, crec que també serà una de les incidències on posarem incidència durant la crida, que és com, si estem fent una proposta de creació d'un currículum conjunt en el nostre territori, no podem oblidar-nos, evidentment, de com avaluar aquestes competències i el fet que no vinguin donades des d'una única perspectiva, sinó que es construeixin, l'avaluació també la fa més complexa. El que comentaves d'aquesta vessant més col·lectiva, penso que pot ser molt interessant i sí que està dintre de la idea de diversos passos de la capacitació. Més idees, podeu... Era quelcom molt nou? Hi ha algú que sigui la primera vegada que comença a pensar en aquests temes o és algo que a tots i a totes us ressonava? Sí, per la persona que està en streaming, així es senten les aportacions. Hola. Hi ha coses que sonaven i coses que han estat desvetlladores. Què sonava? Sonava que l'educació estava també fora de l'escola, sonava que les competències eren possible adquirir-les fora de l'escola. Des d'Hospitalet fins i tot, amb segons quins programes buscaven quines eren les competències específiques que algun programa podia destacar. Per mi l'interessant, desvetllador, és de dir,
treballem per competències, treballem per les transversals i després la idea de les soft skills, treballem per aquelles habilitats i aquelles capacitats concretes que després esdevindran competències. Per mi això ha estat dir, hola, claro, és això. Clar, en aquest cas la Leslie Beller jo crec que posa molt èmfasi en aquesta idea, ella diu humanity, no? però una visió també humanista, aquests soft skills, aquests aprenentatges per la vida, i crec que és veritat que no és tan obvi que a l'hora també de planificar tinguem en compte una sèrie d'habilitats perquè potser són, com el seu nom indica, potser són menys tangibles, no? Però tot i així es poden fer visibles i són mesurables. No? I amb una repercussió increïble en l'adquisició de tota la resta. És com a motor. La base, exacte. Molt interessant. Sí, si no hi ha més preguntes. No faré cap acudit amb aquesta taula de stand-up comedy, no caldrà, perquè ara tenim l'Oriol Ripoll. Ara sí que acomiado a les persones que ens estan seguint per streaming i també els dono les gràcies per haver seguit la... Ah, hi ha una altra pregunta? I tant, i tant. Donem prioritat als que heu pogut venir i als que esteu aquí perquè pugueu xerrar. Doncs moltes gràcies, realment hiperinteressant. Jo vinc d'un àmbit molt específic, vinc de l'àmbit de les altes capacitats, treballo per tot Catalunya i treballo nanos, famílies i escoles. Ells de manera autònoma ja treballen les 365 del tot. I per tant jo crec que pot ser molt interessant el donar-los un àmbit en el qual poder fer aquest creixement no únicament cognitiu, sinó amb totes aquestes habilitats. El que passa que jo veig una mica, per una banda, la possibilitat de treballar tots junts, però també en alguns moments la possibilitat de treballar per grups perquè es pot fer una feina molt més incisiva i molt més eficaç. Per tant, aviam, jo totes aquestes coses em sembla molt interessant, però després hi ha molta feina darrere. M'ha encantat que s'havien de trobar punts en comú, que és la part més difícil, i que hem de trobar un llenguatge comú, perquè a vegades sembla que parlem del mateix, però no parlem del mateix. I hem de trobar unes noves paraules i unes noves formes que ens permetin escoltar-nos a tots i que ens permetin tirar endavant. M'ha semblat superinteressant i comencem ja a pensar amb aquesta crida perquè em sembla que també és molt viable fer l'exportació d'alguns projectes a altres municipis. Un bon punt, aquest projecte està funcionant i llavors pot ser molt enriquidor per tothom el poder fer uns primers passos, quan hi ha municipis que ja fa molts anys que n'estan fent molts de passos i molt ben fets. Per tant, moltes gràcies a tothom que està treballant ja en aquests àmbits. Gràcies de tornada també, perquè segur que formeu part d'aquest ecosistema. La paraula ecosistema no és casual i en aquests casos l'Enric ho ha dit molt bé, la importància del llenguatge comú, com tu dius, i la importància de les connexions entre punts. Jo sempre dic que Steve Jobs és com el que s'associa a aquesta idea de connecting the dots, però a la Divina Comèdia de Dante ja deia ell, l'infern és un lloc on res es connecta amb res. Per tant, aquesta necessitat humana de connectar-nos, però també a l'hora de generar els projectes, i més projectes en perspectiva educativa, en perspectiva ciutat, mai podem treballar sols. Això no vol dir que hi hagi un invent fantàstic, que són les comissions, els grups de treball, etc., que faciliten molt la feina i que són importants, però moltes gràcies per l'aportació. La Mercè. Sí. Hola. Jo volia preguntar què és el que es demana a canvi? És a dir, aquí s'ofereix un acompanyament, inspiració, dades, diàleg, intercanvi, metodologia i materials, assessoria i mentoria també, i què és el que espereu a canvi? És a dir, a què ens hem de comprometre? Clar. Per mi,
El més important és el compromís en la participació de les activitats que es proposen, és a dir, si una entitat és seleccionada per la Crida, ha de venir a les activitats que es proposin, que com veieu no són tantes i estan una mica concentrades en el temps per facilitar-ho, però sí que, no sé si algú de vosaltres ha format part d'alguna altra Crida, sí que és un treball intens, perquè les sessions de treball són intenses a nivell de contingut, però després es demana aquesta creació o prototipatge d'un pla de treball per acabar creant aquest currículum de ciutat. I això és el que es valorarà al final a l'hora d'anunciar les propostes amb més potencial. Per tant, és el compromís i la motivació, bàsicament, per portar-ho a terme. I després, si això es conjuga i té totes les condicions necessàries, acabarà sent també premiat d'alguna manera al final del procés de la Crida. Però també us dic que totes les persones que conec que han participat d'altres crides, el més important no és el premi final, sinó que el procés en si mateix té tot el valor del món perquè t'emportes tots aquests coneixements i també és un moment en el que pot venir en aquest cas seran 2 o 3 representants per entitat, però també per traslladar-ho i per ajudar a traslladar coses a la vostra entitat, que això a vegades també és un repte, no? Tu estàs molt convençut o convençuda, però a vegades qui ho ha d'estar, a vegades no ho està del tot, llavors també t'ajuda a tenir recursos i materials objectius per convèncer i per tirar endavant les coses, que és el que volem. Perfecte, doncs deixem-ho aquí a nivell de preguntes, moltes gràcies per les aportacions, dono pas a l'Oriol i recordar-vos això, que el 17 de març s'acaben les inscripcions i que també teniu la informació sobre les bases en la carpeta i us esperem el 13 de febrer a les 10 del matí en aquest espai online per resoldre els dubtes que puguin quedar. Moltes gràcies.